L'altre dia la Marta, entre d'altres coses molt amables, em deia: m'agradaria que aviat gravessis un vídeo sobre llibres per comprar per Sant Jordi. I és un vídeo que jo crec que a qualsevol persona que li agradi llegir li agradarà fer o preparar o pensar, perquè al final Sant Jordi és el millor dia de l'any i a mi m'agrada molt regirar les pàgines webs de les llibreries i de les editorials, no només a la recerca de les novetats, sinó també llibres que se m'hagin pogut passar o llibres que jo tingui pendents i que reeditin o dels que facin noves edicions doncs, millorades o amb altres traduccions. Així que avui us porto com una mena de carta als Reis de Sant Jordi, que no existeixen, però me'ls acabo d'inventar i podrien existir perfectament perquè serien un molt bon invent. Vinga, comencem. Començaré pel llibre que jo més ganes tindria de comprar-me. Així ja me'l trec de sobre i, diguéssim, ja ho he deixat anar i puc seguir amb la meva vida. Club Victòria treu una nova edició en català amb aquestes cobertes tan xules que fan i amb aquestes tasses tan xules que fan de Jenner, de Charlotte Brontë. No cal ni que us digui res més perquè mireu quina preciositat més preciosa. A més, té la tassa joc que ja és amor total. Tinc edició en català de Jenner? Sí, la tinc. Em compraria aquesta? Home, doncs clar, evidentment. I la tassa? I la tassa també. Tot i que estic segura que no cal, us deixo per aquí dalt el vídeo on us parlava de la meva relectura de Jenner i del meu amor total. Us deixo el vídeo perquè no sabeu el que em costa esmentar Jenner i no tornar a parlar de Jenner. Seré valenta, seré forta, no en tornaré a parlar i és Jenner i s'ha de llegir, senyores. És que no hi ha més opció. I si a sobre és una edició tan maca com aquesta, per favor. Sense marxar de Viena, un altre llibre que jo compraria és La formació d'una marquesa, de la Frances Hodgson Burnett. Jo el vaig llegir farà una mica més de 2 anys, el vaig llegir en castellà, i em va agradar moltíssim. Em va agradar tant que vaig llegir més coses de l'autora. Us deixo per aquí el vídeo on us parlo no només d'aquest títol, sinó d'altres obres de la Frances Hodgson Burnett que jo vaig llegir. A La formació d'una marquesa coneixem l'Emily, que és una noia de bona família, però és pobra, i diguéssim que ha rebut una molt bona educació i enfoca aquests coneixements que ella té a ajudar a senyores de l'alta societat i fer-ne la seva feina. Els hi fa encàrrecs, les aconsella, les acompanya. Total, que és una noia tan trempada que crida l'atenció d'un marquès solter que decideix casar-s'hi. A partir de que l'Emily es desplaça a la mansió del marquès, la novel·la fa un tomb totalment d'estil i de to. El contrast entre aquestes dues parts, no? A partir de que l'Emily se'n va a viure amb el que ja és el seu marit, doncs passa de ser una novel·la de molt bon rotllo a ser una novel·la que té un puntet doncs d'angoixa. I crec que això Frances Hodgson Burnett ho sap fer molt bé i tot i que ja sàpigues que tira per aquí, no et deixa de sorprendre. De la propera novel·la que us vull parlar és de Devoción, de la Hannah Kent. Em fa molta pena que la Hannah Kent no estigui traduïda fins on jo sé el català. Si sabeu que està traduïda, sisplau, deixeu-ho per aquí baix. Jo, fins on sé, només Alba Editorial l'ha traduït al castellà. Aquesta és la tercera obra que publica. I de debò que em sap greu perquè les dues novel·les que n'he llegit han fet que Hannah Kent es converteixi en una autora de la que jo estic pendent de les coses que publica o ha de publicar, que no em passa sovint. Jo sóc molt de llegir doncs, el que em ve de gust per la història que m'expliquen, però no tant per l'autor que hagi fet la història. I em passa amb el Jon Nesbø i ara m'està passant doncs, amb la Hannah Kent. Com us deia, és la tercera novel·la de la Hannah Kent.
És una història que ens trasllada a la Prússia del segle XIX, on coneixem una noia que viu en una societat doncs, molt conservadora, però que a ella doncs, li agrada viure a la seva manera. El poble on viu no té amics perquè consideren que és una noia molt rara. I en aquest escenari ella coneix una altra noia i entre les dues doncs, neix una relació molt especial. La comunitat religiosa d'aquestes dues noies, que són luteranes dissidents, no sé si ho dic bé, doncs és perseguida per la seva religió i es veuen obligats a marxar i emigrar a Austràlia. El viatge, diguéssim que és molt dur i és una tragèdia, però la relació que s'ha establert entre aquestes dues noies encara es farà més forta i res no les podrà separar. Més o menys això és el que he llegit a la web d'Alba Editorial sobre la novel·la. Tinc moltes ganes de llegir-la perquè les dues altres novel·les de la Hannah Kent, que també us les deixaré per aquí als vídeos on us en parlo, són dues novel·les que m'han arribat molt, que m'ha agradat molt la manera com Hannah Kent té d'explicar les emocions dels personatges, i crec que aquesta tercera novel·la doncs, també m'agradaria molt. Continuem canviant canviant totalment de gènere. Crec que ja us he explicat en alguna ocasió que d'un temps cap aquí estic intentant introduir la ciència-ficció, la fantasia a dins de les meves lectures. De moment me n'estic en sortint prou bé, vaig llegint coses que les trio molt bé per no avorrir-me, per no cansar-me en gènere, i de moment les coses que he anat triant doncs, m'han encaixat molt. I en aquesta línia hi ha una novel·la que fa temps que tinc ganes de llegir, que la tinc a la meva llista i la posaria en la meva carta als Reis de Sant Jordi, i és Vinti, de Nnedi Okorafor. La Vinti és una noia que és la primera de la seva raça o espècie a ser convidada a estudiar en una prestigiosa universitat, i per poder estudiar la Vinti haurà de marxar d'amagat del seu planeta en un viatge que doncs, suposarà doncs, tot un repte. Em ve molt de gust agafar una lectura per submergir-me totalment en una història i en un món totalment diferent al real. I crec que si bé d'entrada pot semblar la part més difícil de llegir fantasia, no? D'haver d'esborrar tots els principis mentals que regeixen la teva vida i adaptar-te a un altre món que pot tenir unes altres normes de tot tipus, no només a nivell de llei, sinó també de la llei de la física i de més, sí que trobo que si aconsegueixes entrar, són molt bones lectures per desconnectar, no? Perquè no hi ha res que et pugui fer pensar en res de la teva vida i estàs llegint doncs, una aventura totalment fantasiosa, no? I la veritat és que ara que estan traduïdes al català i que està la trilogia sencera, em ve molt de gust llegir-la. Seguint en aquesta línia de la fantasia, tinc molt pendent llegir alguna cosa de l'Octavia E. Butler. Jo crec que començaria per la saga Xenogènesi, crec que ho dic bé, que són els dos volums que es diuen Alba i els ritus de l'edat adulta. Llegeixo en el resum sobre aquesta història que parlem d'una dona d'uns 30 anys, bueno, a la trentena, afroamericana, que es desperta desorientada. Ella recorda haver tingut un marit, haver tingut un fill, recorda uns conflictes, recorda unes morts, però no recorda perquè ella està viva ni qui la va rescatar. Passa moltes estones dormint, però les poques estones que passa desperta, doncs ella és conscient que està doncs, captiva, que està tancada en algun lloc, i doncs, no sap qui l'ha capturada ni per què la mantenen tancada. La veritat és que una mica en la línia del que dèiem abans de Vinti, és submergir-te en un món totalment diferent del teu, que de moment aquest tipus de lectures doncs, m'estan sortint bé, m'estan agradant i les estic disfrutant molt, i per això penso, a més, que moments com Sant Jordi, que potser quan tu compres un llibre doncs vas més sobre segur a tirar cap a tot allò que saps que t'agrada, doncs
els Reis de Sant Jordi poden arriscar més en triar aquest tipus de novel·les que tu normalment no et compraries, però que per fer un regal, doncs, trobo que són molt i molt xules. Trastejant per la web de Blacky Books vaig trobar Cendra, que crec que té una pinta boníssima. Parlem del Londres victorià, que jo ja ho tindria, ja està, ja... Ja, no cal que m'expliquis res més. Parlem del Londres victorià, punt, vale, me la vull llegir. Parlem d'una nena que es diu Nan Sparrow i que és la millor neteja de xemeneies de Londres. I ella se sent molt sola, se sent perduda, però en realitat doncs no ho està, ni de sola ni de perduda. Perquè tot i que no ho sap, està sempre amb ella el seu gòlem, que està esperant el moment de poder-la ajudar. Crec que és una novel·la que està pensada per un públic juvenil, però una mica en la línia doncs, del que hem dit alguna vegada, del Jardí Secret, o novel·les així que, doncs, si les llegeixes de més petit, tenen una lectura, però que si les llegeixes de més gran, doncs, també tenen uns altres matisos. I les edicions de Blacky Books normalment són superxules, i aquesta novel·la, a més en català, fa molt bona pinta. Si abans us deia que els Reis de Sant Jordi és un bon moment per demanar aquelles coses que tu normalment doncs, no et compraries, ara em porto una mica la contrària perquè sóc així, i en els Reis de Sant Jordi també els hi demanaria el darrer llibre de John Esmond. També us deixaré per aquí dalt les vegades que us he parlat de la meva relació estranya amb John Esmond. Ara ja no és estranya, ara és d'amor total, però durant algun temps doncs, va ser una relació que no sabia ben bé com acabaria. I John Esmond, a principis de mes, avui que us gravo això és dia 5, és molt possible que ja hagi sortit o que estigui a punt de sortir, en tot cas us ho deixaré explicat per aquí, sortirà la nova novel·la, que no sé per què, però segueix sense ser la continuació de les històries del Harry Hula, i a mi ja comença a tenir-me una mica mosca. Però bé, si cal que ens esperem, ens esperarem. La nova novel·la de John Esmond es diu L'home de la gelosia i és un recull de relats, que no poden estar més fora de la meva zona de confort perquè no m'agraden els relats, no m'agraden els reculls de relats, se'm fa curt, no connecto, de seguida em distrec i em costa. Però si són del John Esmond, doncs ho provaré. Pel que llegeixo a la web de Proa, són 10 relats i dues novel·les curtes que tracten des de la gelosia en un món distòpic fins a les baixes passions en una Amèrica on tota l'èlit està ben protegida en un edifici molt alt mentre que la resta de la gent se la busca la vida en uns carrers que sembla ser que són molt durs. Nesbo sempre és molt dur en els seus temes i en les seves formes i crec que serà un llibre en el que els relats i els temes que es tracten en els relats seran molt directes perquè ell és de cop de puny a l'estómac normalment. Tinc ganes de provar què tal John Esmond amb relats, però insisteixo, el que jo tinc més ganes de llegir de John Esmond són les continuacions de les aventures de Harry Hula, que no sé quan arribaran, però que espero que sigui aviat. Una altra novel·la que us vull recomanar, seguint amb el gènere negre que havíem encetat abans amb el John Esmond, és una novel·la que no és una novetat, però que he vist que està en català, que he vist que no és d'ara, que ja fa temps que estava en català. Jo la vaig llegir en castellà i la veritat és que aquesta en concret em va agradar molt. Us parlo de La platja dels ofegats de Domingo Villar. És una novel·la, com us dic, a mi m'agrada molt, és la segona entrega que està protagonitzada per un inspector que es diu Leo Caldas, i així com la primera que es diu Ulls d'aigua, ni fu ni fa, aquesta sí que m'agrada força. Es troba el cadàver d'un mariner a la vora d'una platja i la veritat és que qualsevol pescador hagués pensat que havia estat doncs, un accident si no fos que aquest cadàver apareix amb les mans lligades. Aleshores, l'inspector Leo Caldas intentarà aclarir què ha passat, però haurà d'obtenir la informació d'una comunitat que és molt tancada,
que no se'n refia d'ell, que és molt reservada, i a més ho haurà de fer en un moment en el que la seva situació personal doncs, no passa pel millor moment. Em va agradar molt, sobretot, l'atmosfera que es crea en aquest llibre. Trobo que Domingo Villar la fa molt bé, l'explica molt bé, i la veritat és que em vaig quedar amb ganes de llegir-ne més. A mi em vindria molt de gust doncs, continuar amb les històries de Leo Caldas. Podria seguir parlant-vos de tots els llibres que posarien a la llista dels Reis de Sant Jordi. Cada vegada que penso en aquesta figura m'agrada més, els Reis de Sant Jordi. És que ho podríem instaurar que per Sant Jordi es fes una carta als Reis i que els Reis vinguessin exclusivament a portar llibres. I m'encanta la idea, com més hi penso. En fi, aprofito per dir-los des d'aquí als Reis de Sant Jordi que en el que portem d'any he sigut bastant bona i que crec que mereixo dos o tres o quatre dels llibres dels que he parlat avui. I ja de pas, per tots els que estan veient el vídeo, que també són molt bona gent, doncs que també tots aquells llibres que ells hagin inclòs en la seva llista de llibres de Sant Jordi, doncs que els hi deixin algun que també se'l mereix. M'agradarà saber què teniu en ment vosaltres demanar pels Reis de Sant Jordi i si hi ha algun títol, si sou més de passejar per les taules i comprar novetats, o si ja teniu una llista clara de què voleu fer per Sant Jordi, quins llibres voleu comprar, quins títols voleu buscar. Si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu.